Bona tarda, comencem. Què tal, com estem? Benvinguts i benvingudes a casa. Bé, dic a casa perquè, clar, aquest llibre el vam fer doncs quan estàvem confinats, que va ser un confinament llarg, va ser 2 mesos llargs, i la meva intenció era fer aquesta presentació a casa, al menjador de casa. Però a veure, la Mireia, la meva parella, que té molta vista, que quasi sempre té raó, em va dir: Josep Maria, a casa això, aquesta gent no hi cap, més en distàncies de seguretat i tot això. Diu, per tant, vaig parlar amb l'Octavi Bernils, amb l'Aima Closa, i em va dir: escolta, m'ho podeu fer aquí, podem recrear una miqueta el menjador de casa. I això és el que m'he intentat. Res d'això és meu, eh? Mira, això sembla com el Risto Mejide, no? El Chester. Imma, això està en venda o no? Tot està en venda. Bueno, doncs quan acabi la presentació, primer s'han d'exhaurir els llibres. I aleshores el posem a la venda, el Chester. Aquesta planta també està en venda. Aquesta planta la ven el jove santcugatenc, el Joan Català, sortint d'aquí mateix, a mà dreta, a una botiga que té el Mateo Santo. A més està de conya perquè no ho has de regar. Vull dir, ho tens a casa. Nosaltres en tenim a casa, al menjador, un de petitonet, i està molt bé. Bueno, doncs això, benvinguts i benvingudes a casa. Volia saludar algunes de les persones que avui ens acompanyen. Després tindrem l'oportunitat de parlar amb tothom. Voldria saludar primer els meus fills, l'Albert i la Maria, perquè sempre hi són, o sempre hi són quan hi han de ser, que és el més important. L'Albert, per exemple, ha fet un article en aquest llibre, i la Maria no ha fet un article, però hi ha una entrevista. Jo durant el confinament la vaig voler entrevistar perquè ella és infermera del servei d'urgències del Parc Taulí de Sabadell i feia unes jornades maratonianes. Vaig intentar entrevistar-la i la veritat, ella, quan tenia festa, l'últim que volia fer és fer una entrevista amb el pare. Però finalment la vam fer i ja està publicada. També vull saludar a la Mireia, que no sé on és, però d'entrada vull agrair-li la paciència que ha tingut amb mi. Ara et veig. La paciència que ha tingut amb mi des del moment que vaig tenir la idea d'obrir el meu blog i a veure què passava, fins després, quan vaig pensar que es podia recollir tot això en un llibre, fins avui, perquè hem menjat llibre a casa cada dia. Bé, també voldria saludar l'Enric Viladot, l'editor de Viena Edicions. Amb ell el vaig enredar fa 5 anys per publicar Polítics a la carta. Ara l'he enredat per publicar Confinats. I Enric, d'aquí 5 anys, segurament t'enredaré per publicar alguna altra cosa. Vull dir que alguna altra cosa farem, segur. També voldria saludar, evidentment, els exalcaldes que ens acompanyen. Havien de venir els 4, però al final el Joan Aymeric ha passat, de veritat, un any molt complicat. L'havien d'operar abans del confinament, no va ser possible, l'han operat després i s'està recuperant, però la cosa va bé. Per tant, agraeixo la presència de Lluís Recoder, de Mercè Conesa, que deu estar a punt de venir. Jordi, oi? Això t'ha dit a tu, que venia, no? Perfecte. I també a la Carmela Fortuny. També vull saludar els consellers que avui ens acompanyen, la consellera de Cultura, l'Àngels Ponsa, que crec que és el primer acte com a consellera que fa Sant Cugat, que participa, per tant, benvinguda, el conseller Jordi Puigneró i el conseller Damià Calvet. No m'oblido de Valldoreix, Susana, i també la Susana Herrada, com a vocal del govern de l'Ametlla de Valldoreix, que ens acompanya, i evidentment l'Ester Madrona, ho diré a poc per no equivocar-me, que és la tinenta d'alcaldia de Cultura, entre altres coses. Avui sí que ho he dit bé perquè em costa. No és que no vulgui dir-ho bé, és que em costa, però ho he dit bé. Per tant, moltíssimes gràcies. He de dir que els 4 exalcaldes han escrit aquí, i dels 3 consellers, dos han escrit. I poca cosa més. Jo crec que ja volia començar directament. Sí, important. Estem fent aquesta presentació per YouTube perquè la gent que no ha pogut venir que ho vegi des de casa. Veig que hi ha 4.500 persones connectades. Això tira, això va molt bé. Va bé. Que ens sentin. Bé, i jo parlaré poc més perquè és molt fàcil, perquè aquest llibre jo crec que no és un llibre normal. No és normal perquè han participat, en total,
105 persones, perquè hi ha 99 articles, el que passa que hi ha articles compartits i una entrevista. També hi ha el pròleg del Xavier Bosch i també hi ha la meva introducció explicant una mica el projecte com ha anat. Per tant, que 105 persones d'alguna manera treballin conjuntament per un objectiu comú i facin un llibre, no crec que sigui molt habitual. Per tant, aquest és un llibre de tots i de totes, és un llibre meu, però jo soc una persona més de les que ha participat. Sí, jo vaig tenir la idea, ho vaig preparar, ho vaig coordinar, etc. Però, per tant, jo no us fotré massa el rotllo. Jo primer volia passar un vídeo, hi haurà 2 vídeos, el llarg i el curt. El llarg el veurem ara, el que passa que és àgil, jo crec que es pot veure. I el curt, que és imprescindible, jo crec que és el millor, és el final, l'hem guardat pel final. Mira les coses perquè us tingui aquí tota l'estona. Per tant, sense més, anem a veure un vídeo on participen 9 persones que han volgut col·laborar en la promoció d'aquest llibre. Segurament alguns dels vídeos ja els heu vist per les xarxes, altres no. Entre ells hi ha el Paco Minuesa, que és l'autor inesperat, perquè ell no ho sabia, vaig ser jo que vaig anar darrere d'ell, perquè una de les seves obres fos la portada del llibre, que crec que realment aquest cor tancat a casa recull l'essència del que és el llibre, del que vam viure tots plegats aquells 2 mesos llargs. Callo. Mirem aquest primer vídeo. No és aquest el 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 vídeo. Esther Alòs. Sóc només en tenim 2. Aquest. Hola, sóc en Joan Pere i porto 50 anys interpretant un munt de papers. Tots em coneixeu, ens ho hem passat molt bé. Però ara, amb el Covid-19, tots vivim una mica un drama. Ara lluitem contra els efectes de tot plegat. Hem de lluitar per una nova normalitat. I per no perdre la memòria, us recomano un llibre que ha escrit el Josep Maria Vallès, un gran company d'aquesta sala, amb qui tantes vegades he treballat, que es diu Confinats. Espero retrobar-nos ben aviat amb el Josep Maria Vallès i amb tots vosaltres al Teatre Auditori de Sant Cugat. Però mentrestant, llegiu Confinats, el llibre del Josep Maria Vallès. És una mostra de 100 vivències d'aquest maleït Covid-19. I a més és un llibre solidari que ens ajudarà a investigar les causes d'aquesta pandèmia. Gràcies, amics. Hola, soc la Gemma Mangual, de Natació Sincronitzada, i la veritat és que el confinament ha sigut bastant dur, sobretot pel tema de no tenir la possibilitat de nedar, d'entrenar, de sentir l'aigua, no? I clar, i a nivell, jo soc entrenadora, no? I el que és l'equip nacional no ha pogut entrenar amb les condicions que necessitaven, no? Llavors ens havíem de reinventar 1000 maneres de com fer que no perdessin el fil de tot el que havien entrenat fins al moment en què ens van confinar, i ha sigut realment tot un repte i bastant difícil de portar, però s'ha portat. I llavors és per això que m'interessa molt aquest llibre, per veure com han viscut aquest confinament i com han superat els obstacles diferents personalitats o persones que han passat per això, com tothom, no? Així que amb moltes ganes. Hola, soc el doctor Bonaventura Clotet i vull felicitar molt sincerament al Josep Maria Vallès per aquesta idea que ha tingut d'escriure aquest llibre que es titula Confinats. Recull moltes històries de persones que van estar confinades, com ho van passar. No podem oblidar que ha estat una etapa molt dura de les nostres vides. Jo vaig estar confinat a l'hospital tot el dia treballant. No teníem ni dissabtes ni diumenges, ni setmanes santes, ni res. Però la veritat és que ens movia una gran il·lusió i passió per poder aportar un granet de sorra i lluitar contra aquesta epidèmia i aconseguir aprendre molt, generar molt coneixement que accelerés l'arribada a una vacuna i a uns fàrmacs que poguessin controlar aquest virus. Encara hi seguim, queda molt per fer, però jo us animo a que us compreu aquest llibre i que el llegiu i que intenteu treure sempre de totes les històries i de la vostra pròpia aquella part positiva que ha tingut el confinament, que segur que hi ha estat, i que us pot probablement ajudar a viure molt millor el present i a saber gaudir dels petits moments i no hipotecar aquest present sempre amb un futur que mai sabem si arribarà. O sigui que moltes felicitats per aquest llibre i compreu-lo.
perquè així també ajudem el Josep Maria. I aquest recopilat de tota aquesta visió i de tot aquest pensament d'aquesta gent, posar-ho en un llibre i aquest llibre posar-ho a la venda i aquesta venda que serveixi precisament per ajudar a trobar una solució, una vacuna o trobar una medicina perquè això s'acabi. A mi em sembla una idea genial, una idea estupenda, com la majoria de les idees que ha posat en marxa el Josep Maria com a periodista i com a persona molt implicada dintre del que és el teixit inquiet de Sant Cugat a l'hora de donar-li vida a aquest poble. Jo soc escriptora, per tant estic molt a casa, m'agrada estar a casa, treballar a casa, etc. Però he vist la diferència i posaré un exemple entre ser una expatriada i una exiliada. Un expatriat és la persona que sempre pot tornar al seu país d'origen i l'exiliat no hi pot tornar-hi. I aleshores jo m'he sentit, exiliada a casa i no m'ha agradat, francament. M'agrada molt estar a casa, però en una situació més normal. Per tant, és molt interessant veure aquestes 100 persones què diran i vull dir, el que poden dir i què els ha produït aquest confinament. Hola, em dic Víctor Coopers i t'animo a comprar aquest llibre Confinats, és un llibre fabulós. Primer perquè el contingut és molt enriquidor, és un projecte col·lectiu, hi ha 100 reflexions de persones d'àmbits tan diferents com l'esport, com la medicina, com l'educació, la sanitat. Són reflexions que ajuden a no oblidar moments que hem viscut, segurament els més complicats de la nostra vida fins ara, i dels quals podem treure aprenentatges. I el segon motiu és perquè la causa és boníssima, els beneficis van destinats a la Marató, que aquest any, com sabeu, està destinada a la investigació del Covid, i per aquests motius crec que val la pena comprar aquest llibre. Us animo. Una abraçada. Bé, tot aquest temps de confinament ha sigut una oportunitat, primer per viure d'una manera diferent, en el meu cas, a part de la meva comunitat, ja que és un col·lectiu de risc, i just davant de la porta de l'hospital, de les urgències de l'hospital, on veia com cada hora l'hospital s'anava convertint en un hospital Covid, on entrava moltíssima gent, i també per l'altra porta veia com sortia molta gent que havia perdut la vida en la lluita aquesta contra la Covid. La meva experiència va ser en un primer moment d'observadora, de l'estrès dels metges, del personal sanitari i d'una situació de molta limitació i de molta, podríem dir, desesperació, de lluita a mort per la vida. Em va tocar sortir a estar en el banc d'aliment, en primera fila, en la trinxera, amb molts voluntaris. Vaig experimentar també el millor rostre d'aquesta pandèmia, gent que tenia que sortir del confinament per fer un servei a les persones que eren víctimes, les víctimes d'aquesta malaltia, d'aquesta pandèmia, que es quedaven al marge, que perdien la feina, que perdien les oportunitats, que perdien el somriure i que també perdien la salut. Ha sigut una experiència molt forta, molt dura, en la que primer l'adrenalina ens va tenir a tots en una situació de tensió i de servei, va venir el cansanci, el trencament psicològic, i en aquest moment estem intentant veure com podem reconstruir i ens preguntem què podem fer perquè la gent estigui una mica millor. El Josep Maria Vallès s'ha preguntat què podem fer perquè la gent estigui una mica millor i ens vol ajudar a que puguem empatitzar amb tots els que han viscut el confinament des de diversos llocs i de diverses maneres. Això ens pot ajudar als que estan investigant contra aquesta malaltia, a buscar una solució com és la Marató de TV3. Us convido a que compreu i a que llegiu aquest llibre solidari Confinats, perquè l'experiència de tantes persones que han viscut confinades i que han viscut aquesta malaltia, aquesta lluita contra un enemic comú, ens pot ajudar a que siguem nosaltres més forts que aquesta pandèmia i que creixi cada cop més la pandèmia de la solidaritat i del compromís. Confinats és aquest projecte del qual no hauríem de voler parlar, però en Josep Maria Vallès ens ha demanat un testimoni, doncs aquest és un testimoni més. Jo visc a la plaça Octavià i, per tant, al bell mig de Sant Cugat, i durant tota l'etapa de confinament vaig sortir cada matinada, com faig cada dia, com feia cada dia, per anar a Catalunya Ràdio.
I era curiós, la sensació durant aquells 3 mesos, llarguíssims mesos del confinament de tothom, era sortir de matinada amb aquell silenci de la plaça i tornar al migdia amb aquell silenci de la plaça. No se sentia res, persianes avall, la sensació que la vida s'havia traslladat al segle XIX, que els ocells, que la natura estava molt a prop i que potser t'imaginaves com corrien els cavalls amunt i avall per aquesta plaça. Les coses ens han ajudat a entendre com en som de vulnerables les persones, però també la nostra societat, també la nostra economia, també com ens ajudem els uns als altres en moments de gran vulnerabilitat. I per tant, de tot plegat, segur que n'haurem tret coses positives, una de les quals la solidaritat en la recerca, que es deriva, entre d'altres, d'un projecte com aquest. Gràcies, Josep Maria. En Josep Maria Vallès, que és un home d'iniciatives interessants, jo n'hi conec una de l'any 2015, que era aquella ronda de polítics a la carta, a la qual vaig tenir la possibilitat de participar. N'ha tingut una altra, també molt interessant, molt bona, aquest llibre que es diu Confinats. És un llibre que recull l'experiència per la qual tots hem passat, que a més deixarà un testimoni que caldrà guardar i que caldrà tenir a la memòria, però que té un propòsit encara millor, que és el de recollir fons per contribuir a la investigació del remei contra aquest virus que ha impactat directament a les nostres vides en tots els àmbits. És un llibre que, si el compreu, si ajudeu a que creixi el nombre de vendes, doncs hi haurà més recursos destinats a una cosa que ens afecta a tots, que ens interessa a tots. Moltes gràcies, Josep Maria, i espero que aviat ens puguem veure. Abans de continuar, jo crec que hi ha poca llum a la sala. És possible o no? Pareu el vídeo, sí, sisplau. Gràcies, Jordi. Hi ha ganes de posar-lo, aquest. Hem d'esperar fins al final. Abans de continuar, he tingut un lapsus molt bèstia i si no l'arreglo, avui no dormo a casa. No he saludat el Nacho i l'Andrea, per favor. El Nacho i l'Andrea, els fills de la Mireia, que han menjat llibre cada dia també i a més avui m'han ajudat aquí a l'entrada a prendre nota de tot, perdoneu, que no us he anomenat al principi. Nacho i Andrea. Bueno, ara continuem. Ara voldria fer una pregunta que sempre he volgut fer i mai he fet. Hi ha algun metge a la sala? Ara que no sortim 50, necessito un. Vinga, va, Jordi, puja, va, tu mateix. Així, improvisadament, com qui la cosa no se sap. Puja, com vulguis. No t'ofereixo res perquè estem en mudances i tal, vull dir, no... Sí, vull dir... En Jordi Jiménez, mira, has d'agafar aquest micro, apretar un botonet, l'has d'apretar tu, i així és... A veure si el... Bueno, mentre el busques jo vaig parlant. Vinga, va. El Jordi Jiménez, el doctor Jordi Jiménez, doncs és el director d'Aptima Centre Clínic, és metge de Valldoreix, serà el pregoner de la Festa Major de Valldoreix d'aquest divendres, jo l'estic aquí promocionant, és un nano que comença i l'estic promocionant, i a més és articulista, ell també ha escrit... No tinc ni idea de tecnologia, no trobo el botó. És que si he de tocar jo no anem bé, Vinga, solucionat, dona'm. Som-hi. Doncs el Jordi també ha participat en aquest llibre i la seva participació va ser molt curiosa i molt semblant a la del doctor Joaquim Serrahima, que també avui ens acompanya, perquè jo li vaig enviar un WhatsApp a veure si podia fer un article, una reflexió, com a metge, com està vivint en primera línia el tema del confinament. I tant. A més va ser sorprenent perquè jo estava en aquell moment ingressat a la Mutua de Terrassa perquè estava... Ja ho has explicat, tu. Sí. Ho sento. Intentem ser molt gràfics, sempre perdona, i em demana, podries fer una reflexió sobre la teva vivència de la Covid? I jo vaig dir sí, però... I us deixo que us expliqui el Josep Maria la seva impressió, és a dir, és que estic ingressat. I clar, ell no sabia res. I em diu, bueno, va haver un silenci, reflexionant dient, i ara què faig?
Li demano, no li demano? No va ser així. No? No va ser així. Estava una mica malalt i... Clar, estava malalt. No, jo et vaig enviar el missatge i tu em vas contestar. Vas trigar molt poc en contestar i em vas dir miro de fer-te unes línies, una reflexió. I al cap d'una hora m'envies un article escrit com un d'adolescent, allò per WhatsApp, amb paraules resumides, que sense vocals, etc. però ho vaig interpretar bé. Però clar, quan vaig veure el títol que deia des de l'habitació 602, vaig deduir que alguna cosa no funcionava. En aquell moment vaig saber que no... Doncs imagineu, jo que vaig escriure l'article no sóc conscient de que me'l demanés per WhatsApp. És a dir que imagineu una cosa tan tonta com aquesta el que arriba a afectar. És a dir, en aquell moment, i m'estenc una mica, jo estava connectat a l'oxigen 24 hores al dia perquè m'ofegava. I realment l'ofec provoca una de les coses que és la hipoxèmia, i la hipoxèmia fa que el nostre cervell no funcioni. És a dir, jo tinc una nebulosa de 3-4 dies que vaig estar ingressat, els 3-4 primers dies, on sí que sabia que estava malalt, però la gent em deia no has contestat gaires whatsapps, és a dir, vol dir que aquell dia jo ja estava una miqueta millor, perquè si et vaig contestar el whatsapp és que alguna cosa ja funcionava bé i realment et dones compte de la fragilitat, no? És a dir, com a metge sempre et consideres omnipotent, quasi, i et dones compte que som persones humanes, que patim igual i que realment, ostres, la fragilitat que tenim és molt gran. Faig una anècdota. Quan vaig sortir de l'Hospital d'Alta, la primera cosa que vaig fer, a part d'anar a veure els meus fills, per via Skype, perquè encara havia de fer 15 dies més de confinament, és demanar hora al notari per fer testament. Perquè em vaig donar compte de que i no hi ets, perquè per sort jo em vaig curar, però molts companys no els hi va anar així, alguns van estar ingressats a la UCI i algun no va poder superar-ho. Llavors, com que et dones compte d'això, vaig dir, Jordi, posa les coses en ordre. Estàs totalment recuperat? Estàs bé? 100%, a veure, recuperat del tot, si tu em preguntes com estàs, 97%. Per què? Fa 4 mesos que no faig gens d'esport, no és culpa del Covid, és culpa meva, que he perdut l'hàbit. I em falta aquell to muscular i aquella capacitat respiratòria per fer esforços grans, però que jo crec que no és secundari a la malaltia, sinó secundari a que he estat 4 mesos sense fer activitat física. Bé, amb tot el que m'has explicat ja m'has xafat 3 preguntes, però és igual, ja està bé, vull dir, es tractava d'això. En el teu article, cap al final de l'article, dius una frase que dius hem de ser capaços de demostrar que som una societat adulta. Ha passat mig any pràcticament d'aquesta frase, d'aquest article. Hem avançat com a societat? Som més madurs davant del que estem vivint? Seguint amb el símil, jo diria que en aquest moment som una societat adolescent. Adolescent què vol dir? Que ens hem fet grans, però encara tenim alguna resposta que no és del tot adulta. És a dir, jo mateix avui he vist una persona que m'estimo molt, l'he vista i no he pogut contenir-me de fer-li una abraçada. Això no és una resposta adulta, però és una resposta on demostres un afecte, no? I dius, això ens passa sovint, estem parlant i sentiu per la ràdio tothom que perquè tenim una taxa més gran de contagis que altres països si tenim un ús de la mascareta al carrer superelevat, perquè probablement en altres llocs, més a l'entorn familiar, més a l'entorn dels amics, no estem fent servir un ús correcte de la mascareta o inclús no fem servir la mascareta. Per tant, tenim actituds adultes, però algunes no ho són. Per tant, diria que som una societat en aquest moment adolescent, que cada vegada fem passos més grans per aconseguir i acabarem sent una societat adulta i aconseguirem que la Covid, que el SARS-2, no ens deixi fer una vida normal que realment hem de recuperar. Ara que no ens escolta cap polític, en quin moment es troba, 6 mesos després, la sanitat pública? Més valorada, amb més recursos? Encara necessitem molts recursos? Perdona, és que m'havia posat l'alarma a les 8. Permeteu-me, ens aixequem tots un moment i aplaudim. És el que fèiem quan estàvem confinats. A més, curiosament tenim un metge en aquests moments. És per recordar allò que fèiem cada dia a les 8 del vespre, des del balcó i des de les finestres. Ja està. Deies alguna cosa?
tema... M'has fet una pregunta difícil, perquè jo no sóc polític, com tu dius, sóc tècnic. És a dir, a mi m'agrada fer la meva feina, que és fer de metge i ajudar la gent. Per tant, falten recursos? Sempre falten recursos. La sanitat sempre necessita més recursos. Sí que és veritat que els polítics han fet una feina d'intentar dotar dels màxims recursos possibles. Ens han dotat tecnològicament. Els hospitals en aquest moment estan molt millor preparats que estaven fa 6 mesos. Els centres d'atenció primària s'han reordenat. Poso l'exemple de Sant Cugat, que la gent em pregunta moltes vegades: i quan obrirem el consultori de la Floresta? Doncs no el podem tenir obert, no perquè no vulguem, sinó perquè hem redistribuït tots els serveis sanitaris de Sant Cugat per donar a la població de Sant Cugat de la millor forma possible a la resposta. Hem fet un dispositiu pel Covid per fer una resposta ràpida, hem fet un dispositiu per les urgències que no són Covid, hem concentrat la pediatria a un altre centre perquè els nens no es contagin dels adults, hem creat equips destinats a les residències, estem fent atenció domiciliària i amb els recursos que tenim hem hagut de seleccionar i algun espai com és el consultori de la Floresta ha quedat tancat, però no perquè no vulguem tornar a la Floresta, sinó que estarem encantats de tornar a obrir la Floresta en el moment en què sigui possible. Però el que no té cap sentit és que deixem un metge amb un dispositiu sol quan el que farem és que agravarem els problemes. Llavors, tu em preguntes, han millorat? Sí. Tenim camí per millorar? Sí. Sempre us demanarem més recursos als polítics? Sí, perquè volem una sanitat millor, perquè això és el que ens agrada. Ara, estem molt millor preparats ara que fa 6 mesos, segur. I així es veu, és a dir, tenim la gran sort en aquest moment que els nostres serveis sanitaris, l'atenció primària està fent una feina ingent per detectar casos i seguiment dels casos i els hospitals estan tractant sense la pressió aquella que vam tenir al principi. Per tant, jo no poso notes als polítics. Jo dic, escolta'm, fem la feina tots i intentem fer-la el millor possible. M'he escapat, Molt bé, gràcies Jordi Jiménez per la teva participació i pel teu testimoni. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Treu. Ara m'agradaria que pugés la Maria Vancells. Maria Vancells. La Maria Vancells és amiga, és dissenyadora de webs, no? De botigues online, directora de Amiaire BCN i una gran actriu, de fet, forma part d'una companyia de teatre estable de Sant Cugat, com són les Xandrines. Què tal, Maria, com estàs? Bé, està encès, sí, oi? Sí. Bé, estic bé. Sí, estàs bé? Contenta d'estar aquí, sí. Escolta, imagino que en el teu cas, el confinament, com que et dediques a fer planes web i venda online, doncs tu ets d'aquelles persones que t'ha anat bé el tema, no? Perquè justament la venda no presencial, una de les poques maneres, però no l'única, és justament a través de... Vull dir, t'ha anat bé? Estàs contenta? No em queixo, però sobretot no em queixo perquè també ara estic començant uns projectes que estan pensats per ajudar el petit comerç i a les persones que s'han quedat a l'atur. Perquè, clar, hi ha molta gent que s'ha quedat fora de mercat, no? I jo, des del meu àmbit de màrqueting digital i disseny web i xarxes i tot el rotllo aquest, crec que es pot fer molta feina ajudant aquestes persones que estan a l'atur i a la vegada els comerços. I és un projecte molt xulo, que estic molt engrescada i espero que sortirà molt bé. La veritat que tinc ganes de començar-ho en sèrio. Molt bé. La Maria Vancells doncs, també ha participat en el llibre, va ser una de les primeres que va escriure una reflexió quan vaig fer la crida per les xarxes socials. Ella, el 20 de març, havia d'estrenar al casal, al Teatre de Mirasol, havia d'estrenar Juicio a una zorra, però clar, el confinament va passar el que va passar i no va poder ser, però ara tenim nova data, que és el 23 d'octubre. A Mirasol. A Mirasol. Jo sé que estàs assajant i tot això ho estàs preparant, no pares, a vegades et truco, no m'agafes, que estic assajant, no sé què. Aleshores jo et volia demanar aquí que fessis un petit tast. Res, Ara. 3 minutets, sí, així, a saco. Sí, de la zorra. Necessites alguna cosa? Alguna ambientació? Si el Pau em pot canviar les llums de sala una mica. Em puc treure la mascareta per fer de teatre un moment? Vinga. I això ara no em cal, espero que em sentireu. És difícil això ara, Venga, tú puedes, venga. Helena de Esparta, Helena de Troya, Helena la activa, Helena la gea, la mujer más hermosa del mundo, la divina entre las mujeres.
Ja sabia que fotries la presentació en l'aire, tu. Ja ho sabia. Però és el que havíem dit, que faries, no? Bueno, escolta'm, el 23 d'octubre al Teatre de Mirasol. Estan les entrades a la venda ja o no? Doncs no ho sé, No ho la veritat saps. és que no ho sé, i Home, tu també que et sé dediques- que és un aforament molt més reduït del que normalment és la sala de Mirasol, vull dir i que només m'ho deixen fer un dia, però escolta'm, ja ho repetirem. Però és que aquí hem vingut a parlar de tu. De mi? No t'escaques, que te conozco. Aviam, jo us vull dir una cosa. Quin mèrit té en Josep Maria que publica un llibre on hi ha 100 articles i no n'hi ha cap d'ell? M'ho podeu explicar? O sigui, aviam, tu què has fet? Tu què has fet, Josep? Que ens coneixem? Contesto o no? No. O sigui, aviam, jo he escrit... Qui més ha escrit aquí? Aixequeu la mà. Aixequeu la mà. Hòstia, aquests tenen mèrit, no? Perquè, I tu? sincerament, i jo, que em va costar molt, va ser un esforç enorme. Però clar, tu, aviam, per què ens has organitzat a tots? Vale. Per què has contactat amb l'editor? Vale. Per què t'has posat a corregir els textos? Perquè, aviam, el del Jordi enviar-te per WhatsApp així resumit, tela, també. O sigui, la gent, com enviem les coses. Estava fotut, estava fotut. Sincerament. Bueno, tens excusa, però tampoc no et pensis que massa. Però vull dir que li donem molt mèrit, no? I sincerament, el mèrit el tenim nosaltres. Així que jo, bàsicament, el que he vingut és a llegir-vos un article, però és un article que no és un article del llibre, és un article que està fet de frases que he anat agafant del llibre, que després ja us diré els autors, perquè veieu que, en el fons, tots, d'una manera o d'una altra, hem parlat de lo mateix, hem viscut el mateix confinament, que sincerament per mi va ser una merda, així mal dit. Va ser una experiència complicada i dura, perquè tots sortim d'un patiment psicològic, en el meu cas, també us diré, no us enganyaré, econòmic, professional, personal. Hi ha tantes coses que se'ns van barrejar en aquells 3 mesos i que arrosseguem. Ara comencem les escoles, que sembla que estiguem fent la marató més llarga de la vida i tot el que estem fent és portar els nens al col·le. Coses que eren supernormals s'han convertit en extraordinàries. Aquest fet que haguem d'anar amb la mascareta tot el dia. Clar, estem tots sota una pressió psicològica bastant important, que ve d'aquest confinament en què vam escriure coses com aquestes. Comença així. Això no ens ho pensàvem. Podem dir que ens ha agafat a tots amb els pixats al ventre. Hem anat muntant una societat que s'aguanta pels fils i ha arribat a una sotragada que ens fa pensar que alguna cosa, o potser moltes, hem fet malament. La Covid ho ha capgirat tot. Ens ha capgirat la vida i el dia a dia de les ciutats, dels pobles, dels barris, de Catalunya i del món. La vida reclosa et permet pensar i repensar. Si abans dèiem que no teníem un moment per seure i pensar, ara, en canvi, el podem trobar més fàcilment. El ritme diari és tranquil, no tinc pressa, perquè no vaig enlloc. Estàs fuerte, eh? El confinament ens fa veure tot el que es mou al voltant nostre quan ens quedem quiets. I mantenint la calma interior, puc ajudar a mantenir-la en la meva família. Amb el premi afegit de descobrir persones que ben aviat podré saludar tot prenent un cafè. Us en recordeu? Jo almenys enyorava molt prendre un cafè, quedar amb un amic, no? Una de les coses que més m'ha sorprès d'aquest confinament és la capacitat d'adaptació que tenim els éssers humans a qualsevol tipus de situació extrema. Després d'aquesta pandèmia, està clar que res ni ningú serà igual. Ens haurem de plantejar la vida d'una manera diferent a com estàvem acostumats. Crec que aquesta pandèmia ens ha de reforçar amb valors. Hem de ser solidaris amb aquells que ho passaran malament econòmicament. Hem de ser respectuosos amb el medi ambient i el nostre entorn més immediat. Serem capaços de seguir aquesta línia? Què caldria fer? Què caldria fer cadascú de nosaltres per contribuir al fet que la sortida d'aquesta crisi monumental en què ens trobem no castigui els de sempre, els menys afavorits? M'agradaria que aquest moment històric ens serveixi per ser una mica millors tots plegats i valorar el que tenim. Tot plegat ens porta a una pregunta clau. Sortirem d'aquesta crisi enfortits o simplement ens sortirem i tornarem a cometre els errors de sempre? Aquest és l'article. I aquestes frases són de persones que trobareu en el llibre, com el Josep Cortadellas, la Carmela Fortuny, el Joaquim Triaudú, la Imma Puello, l'Anna Casamian, la Eva Tataret, el Joan Anton Català, l'Aleix Pariser, la Cristina Uriza, l'Eduard Torres, la Victòria Camps, el Salvador Fanullar i l'Eduard Contijoc. I això és tot. Moltes gràcies. Molt bé. Em porten la bossa. Em porten la bossa de record. La bossa te l'emportes de record. Quina sort que fas.
Gràcies, Maria. Gràcies per participar. I ara demanaria la presència de l'Uri Saltó. Músic a qui conec fa una pila d'anys, que hem col·laborat moltes vegades, hem fet moltes coses. Bé, com a músic jo no he col·laborat gens, vull dir que hem fet coses plegats, però... Mai és tard, Josep Maria? No, mai és tard, vull dir això, mai diguis mai, no? L'Uri és un gran guitarra elèctrica, però des de fa uns anys també està practicant amb la guitarra clàssica, l'espanyola, i està fent moltes coses. I com us podeu imaginar, ell, durant el confinament, què ha de fer? Doncs tocar la guitarra. De fet, ell estava molt a les pantalles fent concerts, fent directes. Jo et volia preguntar, com estàs? Estàs bé? Sí, estic bé. Molt content d'estar aquí. Em sobra la mascareta, però estic content. He de dir una cosa. Primer he de dir que l'Uri escriu molt bé, però no ho vaig aconseguir. No vaig aconseguir de cap manera que fes cap article perquè estava molt liat i va aprofitar justament... M'ho va demanar, i m'ho va demanar moltes vegades. Sí, però no em vas fotre ni cas, sí. No, la intenció hi era. Vaig pensar, si escriuràs alguna cosa, tampoc sabia exactament què, però sí que em feia il·lusió escriure alguna cosa. Però cada dia, al principi de la pandèmia, amb el confinament al principi, penjava cada dia una cançó al Facebook. O sigui, agafava una cançó amb el mòbil, a casa, al sofà, i després dels aplaudiments, a les 8:05 la penjava. I ho vaig fer durant 30 dies, 30 cançons. I això sembla que no, però m'ocupava molt de temps, perquè al matí em preparava la cançó, m'estudiava una mica com ho faria, la gravava, a la tarda tenia tots els meus alumnes online, feia les classes amb el mòbil, i llavors a les 8:05 penjava la cançó. I va tenir molta resposta, la gent, crec que va ajudar a gent que em segueix, que em coneix, aviam quina cançó toca avui. I va ser xulo. Va estar molt bé perquè, més enllà de la feinada que van fer i que fan i que continuaran fent els sanitaris, doncs jo crec que la cultura va tenir un paper molt important al confinament. Jo crec que va ser com un banc d'experiments perquè van veure quantitat de coses per les pantalles. Vull dir, la imaginació cultural va ser tremenda i un exemple va ser el que feies tu. I com va ser el fet de fer, per exemple, classe de guitarra telemàticament? Com es fa això? Jo la veritat és que no, així com tinc col·legues que ja fa temps que ho fan, perquè tenen alumnes de fora, i jo no ho havia fet mai. I està bé, en realitat funciona, només té un problema, que hi ha aquest retard que hi ha entre que tu toques o parles i l'alumne des del telèfon ho rep. Aquest retard fa que tu no pots tocar amb l'alumne. O sigui, l'alumne, tu pots ensenyar-li a fer alguna cosa i l'alumne et pot ensenyar com ho fa, però no pots tocar amb ell perquè hi ha aquest petit retard que fa inviable que es pugui tocar. Llavors, això és el hàndicap, però per lo de més, bé, ha sigut una experiència també que penso que també ha vingut per quedar-se el fet de fer una part de les classes online. Escolta'm, i tu en el confinament vas aprofitar per rematar un disc. De fet, va sortir primers de juliol, vull dir que ho vas... Sí, vaig pensar que de les 30 cançons que... Perquè al final, al cap de 30 dies vaig parar perquè ja no podia continuar, hauria sigut horrorós, no? Al final, una cançó cada dia. I em vaig triar 16 per editar. Em va semblar que havia sigut una experiència dintre de lo dur, que va ser... No pel fet de trobar-nos malament a casa, que afortunadament ningú, però el fet de veure les notícies, tanta gent malalta, la gent que es moria, o sigui, va ser molt dur per tots. Però en canvi l'experiència de la cançó cada dia, això va ser una experiència maca i vaig pensar, doncs faré un disc amb aquests, vaig fer una tria de 16 d'aquestes cançons, de les 30. Que es diu Mirall. Es diu Mirall. Mirall. I amb quina cançó et quedes? Si t'haguessis de quedar amb alguna cançó, amb quina et quedaries? Amb Mirall, perquè és una de les meves, normalment, i sempre combino el fet de gravar versions amb música meva i sempre la música d'un, la creació, que és el més important, no? I que és quelcom que aquí, en el nostre país, no està massa valorat, no? El fet de la creació d'una obra cultural, del que sigui, no? Tothom normalment espera aquelles versions, allò que ja coneix, i no es valora massa el fet de la composició, i penso que és algo maco. Llavors sempre em quedo amb una de les meves, no?
Doncs avui hauria estat bé poder tocar mirall, no? Sí, mira, hagués pogut portar la guitarra i... No se t'ha ocorregut portar la guitarra? No. No pateixis, aquí a Mercantic tenen de tot. Què dius? Tenen de tot. Això no m'ho facis, eh? Hòstia. Ostres. Això no es fa, perquè ara estic fred, no he escalfat, no he practicat. Jo sempre toco... Si sembla la teva, aquesta guitarra. Sembla bastant, ja té afinador i tot. Sí que necessitaré un cable, però sempre darrere el sofà normalment n'hi ha. Sí? A veure. Hosti, sí, tu. És que aquí a Mercantic estan en tot, tu. O sigui, escoltarem Mirall. No. Fantàstic. Val. No, escolta'm, tu toca el que vulguis. És una presentació del llibre en música, està bé això. No. Se'm sent encara? Sí. No faré Mirall perquè Mirall és una cançó que hi ha en diverses guitarres i no podria. I ara no sé què faré, a veure què em surt. Faré alguna cosa. Estic pensant, porto... Des que t'has acostat amb la guitarra dic, què faig? Socorro. Aviam què faig. Una del disc, no? Això sí, no? Sí. Bueno, fes el que vulguis. Moltes gràcies, Uri, moltes gràcies. A vosaltres, molt feliç d'estar aquí. La guitarra de regal és teva, és per tu, Vinga, per haver participat avui amb nosaltres. Moltes gràcies. Molt bé, merci. Hem de comprar el disc, el que no hagi comprat el disc. Primer el llibre i després el disc. Avui fem el llibre. I el quart testimoni havia de ser una dona per allò de la paritat, però al final no ha pogut ser, coses que passen a última hora. I vull presentar a una persona que jo crec que d'aquesta sala és la persona que fa més anys que conec. És un bon amic de fa molts anys que es diu Quim Xaler. Quim, endavant. El Quim Xaler... El Quim Xaler ens coneixem fa molts anys, des de l'any 85, jo crec, per ser exactes. No cal explicar com ens vam conèixer ni res, no cal. El Quim també ha participat en el llibre i ell ha fet un article bastant curiós perquè ell és formador coach
I ha intentat, amb el seu article, fer un taller una mica per sortir una mica de la situació en què estàvem. Vull dir que no és fàcil, una cosa és fer-ho, explicar-ho, una altra cosa és llegir-ho, però està molt bé, no? El Quim era informàtic i vés a saber, no sé com va anar el tema, com es fa un informàtic, passa a ser formador coach, que ja fa molts anys que ho ets i que et va molt bé, ho sé. Com va bé? Com és això? Jo també et podria preguntar com es passa de periodista a polític. Bueno, encara no ho sé. Canvis d'aquests així radicals. No tinc la resposta. Bàsicament, jo crec que arriba un moment en la vida que et dones compte que el que estàs fent no quadra amb tu. Doncs estàs avorrit, no li trobes sentit a la vida i de sobte apareix alguna que dius, ostres, jo vaig anar a un taller de creixement personal i vaig dir, ostres, jo vull aprendre a fer el que fa aquesta persona que està en l'escenari. I això va ser el 2011 i en allà vaig fer un canvi important a la meva vida i em vaig dedicar al que faig ara, que és el que em dona energia per aixecar-me cada dia, amb energia, amb ganes d'ajudar i amb ganes de fer coses, fins i tot en el confinament. Escolta'm, i un coach, tothom pot ser coach? Aquesta no te l'esperaves, eh? No, aquesta no estava preparada. No estava preparada. Jo crec que tothom pot ser coach. Jo crec que tothom té experiències en la vida que li permeten ajudar els altres a superar aquelles coses que ha superat un mateix. L'única qüestió és que un s'ho ha de creure, però sí, jo crec que tothom pot ser un coach. Escolta'm, quan fas tu sessions, tallers, quina durada tenen més o menys? Un taller normal? Quantes hores? Mira, això ha canviat una mica, perquè abans, quan són presencials, són entre 4 hores i 40 hores. 4 hores? 4 hores és el mínim d'un taller perquè passi alguna cosa. Amb el món virtual costa més de mantenir l'energia i normalment el mínim són entre 2 i 4 hores, que és el taller que fem online. No sé per què ho pregunto, perquè jo n'he fet de tallers tius, ho sé perfectament, però és bàsicament que la gent ho sàpiga. Doncs escolta'm, jo et volia fer un repte, perquè no tenim 4 hores ni 2 hores, tenim 5 minuts, 7 minuts. Ens pots fer un taller per sortir d'aquesta situació d'incertesa que estem, a veure si sortim d'aquí una mica millor que hem entrat? Ai, no estava preparat, no? Pots fer alguna cosa? Sí, home, ja que hi ha hagut música, hi ha hagut teatre, doncs per què no? Fem un taller. I una de les coses que m'ha demanat el Josep Maria és que us mogui, perquè una de les coses que necessitem és tenir l'energia alta i quan un porta, i això està sent molt amè, però quan un porta una estona sentat, ostres, l'energia va baixant, no? Doncs per veure l'últim vídeo farem una activitat on us demano que us mogueu. Doncs el que farem ara, quan jo digui encara no, és us abraçareu. No. Aquest és el taller típic que faríem els coach, no? Si heu anat alguna vegada en algun lloc d'aquests, el Víctor Coopers, per exemple, doncs abraça, xoca-la con el del lado, i pugem l'energia. Clar, ara ens hem d'inventar alguna altra cosa. Llavors farem un exercici que precisament el que necessitem és que la gent estigui separada. Quan jo digui, fareu el següent, i és, us repartireu per la sala, com em sentiu bé, us podeu repartir per tota la sala, i el que farem és el següent. Us posareu, us plantareu en el terra, aixecareu el braç dret en aquesta alçada i girareu, sense moure els peus, girareu tot el que pugueu, no us trenqueu res, però fins allà on no pugueu més, arribo fins aquí, doncs arribo fins aquí, i us quedeu amb la referència, doncs he arribat fins al llibre vermell, he arribat fins a l'ampolla de vi, us quedeu amb aquella referència. Quan hagueu fet això, que ara us donaré l'ok per fer-ho, us quedeu en el lloc on esteu i després farem la segona part de l'exercici. Per tant, teniu 15 segons per repartir-vos per la sala amb espai, mantenir la distància, seguretat. Jo crec que és millor on està cadascú, no? Sense moure's de la sala. Cadascú on està. Sí, el que passa, la gent de darrere pot aprofitar el lloc. Jo crec que tothom ha d'aprofitar el seu lloc, Quim. Millor. Doncs davant de la cadira. Davant de la cadira, i si xoqueu amb el del costat, no passa res, ronceu el braç, gireu i l'estireu. Començo estirat, si xoco un valgo, l'arronso i el moc. Sí, Josep Maria? Complim els estàndards així? Ho hem de fer-ho així. Sí, molt bé, fantàstic. Doncs, sisplau, us poseu drets, no us mogueu, quan haguem acabat l'exercici, no us mogueu. Aixequem el braç dret i girem sense moure els peus tant com pugueu. I us quedeu amb la referència del lloc on heu arribat. Gireu cap a la dreta gireu. Molt bé, fantàstic. Gràcies. I ara us podeu posar normal com estàveu sense moure els peus, d'acord? Primer,
Primer, un aplaudiment per la participació, gràcies. Molt bé. I ara el que farem és una cosa que es diu una visualització, que no té res a veure amb l'hipnosi, però que té a veure amb imaginar-se coses a la ment. La ment és l'eina més potent que tenim i quan l'aprenem a fer servir ens permet saltar-nos el confinament, encara que sigui mentalment. D'acord? Llavors el que farem és, els que estigueu còmodes, podeu tancar els ulls. Els que no vulgueu tancar els ulls, no passa res. El que farem és, tanquem els ulls i us imagineu el que jo us explico. D'acord? Tanquem els ulls, braços als costats, fem una respiració profunda per omplir la panxa i traiem l'aire. Molt bé, i ara el que vull que us imagineu, no ho feu, només us ho imagineu, és el que acabem de fer ara. Que aixequeu el braç dret fins a l'alçada de l'espatlla i gireu, imagineu que gireu cap a la dreta. El mateix exercici que hem fet fins ara. I arribeu, esteu veient com arribeu al punt de referència que ens hem quedat. Però aquesta vegada el passem una mica més. Anem una mica més a la dreta. I és una sensació relaxant, és agradable, és fins i tot divertida. Molt bé. Ens imaginem que tornem a estar amb els braços al costat del cos, fem una respiració profunda inflant la panxa i tornem a imaginar-nos que aixequem el braç dret fins a l'alçada de l'espatlla i tornem a girar, girem, arribem a aquest primer punt de referència que tenim, el passem, arribem al segon punt de referència, el passem i arribem a un tercer punt de referència i la cosa és relaxada, és tranquil·la, estem a gust i tranquils. Molt bé, fantàstic. Tornem a imaginar-nos que estem amb els braços al costat, fem una respiració profunda per omplir la panxa. Molt bé, i anem a fer una última vegada, ens imaginem que aixequem el braç dret fins a l'alçada de l'espatlla, girem cap a la dreta, girem cap a la dreta, arribem al primer punt de referència, el passem, arribem al segon, el passem, arribem al tercer, el passem, arribem una mica més enllà de forma relaxada, tranquil·la, divertida. Molt bé, tornem a la posició inicial amb els braços al costat i ara, sisplau, obriu els ulls i ara sí, ho fem físicament, ho fem de veritat. Aixequeu el braç dret fins a l'alçada de l'espatlla i gireu tant com pugueu cap a la dreta. Molt bé. Què ha passat? Qui ha girat més aquesta segona vegada que ho hem fet? Fantàstic, sempre hi ha algú que no, eh? Gràcies, un aplaudiment per tots, molt bé. Ja podeu seure, gràcies. Què ha passat? Hem fet una classe d'estiraments, això és com el zumba però ràpid, no? En 2 segons hem aconseguit estirar més. Per què penseu que ha passat això? Ha passat per una cosa, i ara ho relacionarem amb el tema del confinament i del Covid, però la nostra ment té un sol objectiu. I aquí tenim el Jordi, el doctor, que segur que ho sap molt millor que jo. La ment, el seu objectiu és la nostra supervivència. I per tant, la nostra ment sempre ens posa limitacions per treballar en un àmbit de seguretat. La famosa zona de confort que ja esteu farts de sentir dels coaches. Doncs aquesta, amb algo tan físic com dir, no, escolta, és que jo ja no puc girar, en realitat, la ment està enviant una senyal als músculs per dir fins aquí, perquè després ja estem en zona que no és la zona de confort. I això jo crec que és una eina fonamental que tenim els humans. Els humans hem evolucionat com a espècie d'estar en la cadena d'alimentació al mig, que més o menys teníem alguns que es menjaven i alguns que se'ns menjaven a nosaltres, hem passat a ser els que estem a dalt amb diferència de la cadena d'alimentació. Com ho hem fet? Ho hem fet trencant les limitacions que teníem en cada moment. Ara tenim una sèrie de limitacions noves. La mascareta, el dels nens, jo també... Avui ha anat la meva filla al col·le, ha estat de quarantena. Doncs tenim tota una sèrie de limitacions que les podem veure com això, com a limitacions. O les podem veure com a espais de creixement, espais per inventar noves coses, noves idees,
que ens permetin evolucionar amb el que ens ha tocat viure. Perquè això és el que ens ha tocat viure i això no ho podem canviar. El que sí que podem canviar és la nostra ment, és el que fem nosaltres i amb quin esperit ens enfrontem a això. Res més. Moltes gràcies. Molt bé. Me'n vaig. Gràcies. Molt bé, Quim. Bueno, evidentment, això és un mini taller, però us podeu imaginar una mica el que fa el Quim. Estem arribant a la part final d'aquesta presentació i sempre tinc una obsessió amb les presentacions que siguin curtes, que no siguin llargues, però abans volia dir un parell de coses només. La primera, a banda de donar les gràcies una vegada més per haver vingut a tots vosaltres aquí, doncs que aquest projecte és això, al final de 105 persones que han participat en aquest llibre, però de tots nosaltres i totes nosaltres depèn que això creixi i evolucioni i que quan vingui la Marató de TV3 doncs puguem portar un taló ben gran. Vull dir que vosaltres ens heu d'ajudar a comercialitzar aquest projecte solidari editorial que hem fet des de Sant Cugat, perquè un 95% és gent de Sant Cugat. Només hi ha 5 persones que són de fora de Sant Cugat. Aquesta una. I l'altra, abans d'acabar, doncs uns agraïments que no em voldria oblidar al Siglo Mercantic, evidentment, per cedir aquest espai amb aquest llibre solidari, aquest projecte solidari, tant a l'Octavi Bernils com la Imma Closa, com el Pau, el tècnic, al Mote Santo, al Joan Català, a Viena Editorial, a tot l'equip de Viena Editorial, moltíssimes gràcies. Després, algunes entitats i empreses que han fet possible que també aquest projecte editorial surti a la llum, com són Catalònia Fundació Creativa, Hospital Universitari General de Catalunya, Sorea, HP, Amat i Òmnium Sant Cugat. També voldria agrair una vegada més a Paco Minussa, que finalment no ha pogut venir, però vindrà perquè farem altres presentacions a Sant Cugat i a Valldoreix per promocionar al màxim aquest llibre. També l'Albert Salaric, perquè a partir de l'obra del Paco va fer les cobertes, va fer el disseny. Si us fixeu, la portada és maquíssima, però és que la contra la trobo encara tan o més maca com la portada, perquè veieu que és la fesomia d'una casa, no? I a l'interior hi ha tots els que han participat en aquest llibre, tots que han escrit, estan tots confinats, tancats a casa. Ho trobo que l'Albert ha fet un treball xulíssim, l'Albert Salaric. A la Lídia Gallego, que m'ha ajudat també en moltes coses, inclús ha sigut l'enllaç amb la Fundació de la Marató de TV3, que quan van conèixer aquest projecte els hi va encantar, i contem amb el seu suport. També el Toni Rueda, que avui ens ha ajudat, el Salvador Fenollar, el Pep Tugues, a la llibreria Paideia, a l'Alai Puig, al Xavi Tor, a l'Andrea, que ha estat ajudant a l'entrada, al Nacho també que ha ajudat, a l'Albert Vallès, que ha estat pendent que aquestes 4.500 persones que ens segueixen per YouTube ho veiessin del tot bé, a la Maria Vallès i a la Mireia, que torno a dir que és la persona que ha tingut més paciència amb mi durant aquests mesos i la que hauràs de tenir, perquè això no ha acabat aquí. Bé, i per acabar, jo crec que arriba per mi el moment més important, és aquest vídeo que veurem ara, perquè són les cares, són les persones que han fet el llibre Confinats. Amb tots vosaltres, ells i elles. Xavier Bosch, Josep Maria Vallès, Esther Alòs, Damià Calvet, Anna Casamian, Joan Carles Galofré, Maria Vancells, Josep Amorós, Mireia Fons, Jordi Jiménez, Montse Moral, Eva Tataret, Lluís Recoder, Juanjo Cortés, Carme Mas, Maria Fabre, Juliet Ochoa, Joan Anton Català, Eduard Contijoc, Ferran Felius, Eva Blanco, Jaume Engerri, Lluís Bonet, Gerald Fanon, Jofre Llombard, Jordi Rubirosa, Josep Alcaina, Joan Cortadelles, José González, Lídia Codinacs, Maria Freiria, Josep Garrell, Víctor Alexandre, Cristina Urriza, Salvador Fanollà, Rafa Usero, Lluís Godallol, Alberto Valcarce, Teresa Canes, Marta Cailà, Eduard Torres, Quim Triadú, Carmela Fortuny, Aida Fernández, Àlvar Roda, Joan Contijoc, Josep Maria Félez, Eduard Jané, Amadeu Guarch, Aleix Pariser,
Imma Puello, Ismael Guzmán, Teresa Mur, Tatiana Blanquer, Victòria Camps, Lídia Llamas, Helena Bosch, Laura Martínez, Albert Cortina, Jordi Laparra, Jaume Siurana, Meritxell Parelló, Marc Ledesma, Paco Minuesa, Gemma Puig, Vanessa Martínez, Gemma Navarra, Rafael Bagó, Núria Reinal, Lluís Ribas, Jordi Van Campen, Lluís Calvo, Xavier Soler, Arcadi Oliveres, Montserrat Obiols, Josep Canals, Sergi Bernils, Quim Xaler, Albert Vallès, Miquel Martínez, Verònica Bronstein, Mònica Blasco, Àngels Soler, Jaume Pedrós, Lourdes Abril, Francesc Carbó, Elisabet Frank, Imma Amat, Joan Robots, Maria Arnedo, Joan Hidalgo, Joaquim Serraïma, Francesc Orella, Vanessa Hernández, Mercè Conesa, Quim Pla, Josep Maria Figueres, Àngel Segura, Jordi Puigneró, Ruth Mañero, Joan Aymeric, Emili Marlès, Àlex López, Quim Torra i Maria Vallès.